Mònica Bernat i estem en la llibreria Noviembre de Benicàssim. Vos recomanarem avui el llibre La nova il·lustració radical de la filòsofa Marina Garcés. Està editat en la col·lecció Nous quaderns de l'editorial Anagrama. És un llibre que podeu trobar en castellà o valencià. Ella es comença el llibre afirmant que estem en una guerra antiil·lustrada amb efectes polítics, socials i culturals que es basa en la nostra credulitat. A partir d'ahí fa un anàlisi de la situació actual i ella diu que estem en una època de condició pòstuma. Aquesta condició pòstuma ella la defineix com un temps de precarietat, un temps on tot s'acaba, s'acaben els recursos, s'acaba la nostra pròpia civilització, que com sabem està basada en un creixement il·limitat o en un món finit. És el temps que ella anomena el límit de lo vivible, que aquest límit de lo vivible, ella diu que és el temps on encara estem a temps de poder influir en les nostres condicions de vida. I és un temps on la mort, la producció de mort, com podem veure tots els dies en les notícies, ja no és algo excepcional, sinó que és algo que ha entrat en la normalitat. I és un temps, també diu, on l'acció política és una acció d'urgència social, però no de transformació social. Per a poder superar aquestes situacions, proposa una insubmissió cap a aquesta ideologia pòstuma a través d'una nova il·lustració radical. Una il·lustració que és una actitud i és un combat contra aquesta credulitat, contra l'efecte de dominació que té, que només és possible per la nostra delegació de la intel·ligència. Per això vos recomano Nova il·lustració radical de la filòsofa Marina Garcés.